La Colau no és un problema perquè se la pot comprar tan fàcilment en una menjadora que no és un problema, només és un inconvenient. Escolta'm una cosa, si has de contestar ara, sisplau. Sí. Perquè el micro el donaré. Vale. Qui comença? Va. Màquina, va. Comencem per les senyores, va. Insisteixo en que no tinc totes les respostes, Primer la senyora, va. Jo no soc masclista, però tampoc soc feminista, Moltes gràcies per la presentació. Em dic Rosa Maria. La meva pregunta, i és potser perquè he arribat una mica tard, la metàfora o el símbol de la pistola em pot explicar què representa, què és exactament? Això no ho he entès. Espanya, el Reino d'Espanya, perdó, és un país que només entén les coses quan el poses de cara contra l'espasa i la paret. I la història ho confirma. Sempre ha fet trampes, sempre ha dit que no, fins que ha vingut algú amb una pistola carregada i li ha dit o fas això o et volo el cap. Però aquí no són violents. La pistola carregada és això, és un bolígraf. Per què un bolígraf és tan perillós per a Espanya? Perquè aquest bolígraf pot signar una DUI. Aquesta DUI, un cop es publica al butlletí oficial de la Generalitat, que és el que no es va fer l'altra vegada, esdevé dret, esdevé legal. I engega una cascada de contagiaments que a Espanya no li faria cap gràcia. Per això dic, a veure, no dic d'anar pagant trets por ahí. No, en absolut. Però el punt era una miqueta aquest, que si a Espanya vas de bones maneres, tens les de perdre. A Espanya tens que anar amb la llei, perquè clar, si la independència de Catalunya fos il·legal de bon començament, no complís amb el dret internacional, és que aleshores ja no cal ni començar. Però com que és perfectament legal, hem de trobar una manera de... Com que Espanya no sempre compleix la llei, de fet em sembla que és el país amb més violacions de... resolucions de... Doncs com que no sempre compleix la llei, o com que són també bastant xulos, aquí, conya, no sé què, doncs hem de trobar la manera de convèncer-los que atenguin a raons. I aquí és on entra la pistola. Vale, tens tot el dret a no obviar això, però jo signo això i t'arruïno per 3 generacions i automàticament tens el Banc Central Europeu l'endemà amb el ganivet de carnisser a Madrid. Tu esculls. Ara, és essencial que quan se li digui això a Madrid, se li digui mirant-li els ulls i que Madrid vegi que, hòstia, estos van en serio. Ahora sí que van en serio. Ahora no son vamos a negociar. Podrien seguir dient que no. Però és que, clar, nosaltres no tenim totes les respostes, no tenim una bola de vidre. Tard o d'hora, amics meus, ens l'haurem de jugar. No obtindrem la independència des del sofà tenint totes les certeses. Tard o d'hora ens l'haurem de jugar, però això sí, si te la jugues amb els deures ja fets, hi ha una expressió als Estats Units que es diu fer una educated guess, que ve això a ser com tirar-te a la piscina, però havent fet ja, havent preparat el terreny. Això és el que jo em referia. Vale, gràcies. Ara que he entès lo de la pistola, llavors la meva pregunta més aviat seria... Jo sóc un pacifista. La meva arma és això. Llavors el primer escull que tenim és el Parlament, que és on s'ha de la DUI. I ara com ara tenim 2 anys senzillament per aconseguir posar algú que pugui liderar aquest projecte. Tal com està tot, ara i no vull ser negativa, però i l'escepticisme que té la gent després d'una mica la jugada que van fer els partits, no tens clar qui has de votar, i després hi haurà tanta diversitat que és molt fàcil que no aconseguim ajuntar-nos tots per l'objectiu que és dominar el Parlament. Sí, però això encara... Ja sé que no tens la resposta ni la solució, no? Però bueno... Però mira, canviem l'actitud. Ja sé que això pot passar, però de moment encara no ha passat. És una cosa que he dit de bon començament, no sé si havies arribat, i és que la gent es precipita massa a assumir. O és que això no pot ser, o és que passarà això, o és que passarà allò altre. Bueno, però de moment encara no ha passat. Ja sé que és complicat, i no ens enganyem. A Indiàgora, els companys d'Indiàgora, Madrid no és que ens faci tanta por perquè la tenim totalment calada.
Tenim totalment identificat per on se li ha de tirar el torpede. Els companys d'Indiàgora i els altres grups de societat civil amb els que treballem plegats, qui més ponts fa són els polítics d'aquí, que torpedinaran i sabotejaran tot el que calgui per no perdre les menjadores de Madrid. Aquests són els que personalment ens fan por. Dintre de la política catalana, gràcies a Déu, hi ha gent també que són molt competents, s'estimen Catalunya, veuen el que està passant, però clar, no són una majoria, per desgràcia. El punt, com et dius, perdona? Sí, Rosa Maria, el punt és que ja sé que accedir al Parlament ara és molt complicat, ja ho sé, i és possible que ho sigui més, però bueno, escolta, hi ha hagut vegades en què s'han guanyat eleccions totalment inesperades en l'últim moment que han canviat la història. No assumim, això és impossible, fins que és possible, fem-ho possible. O és que això és molt difícil. A mi em fa gràcia quan a vegades, ostres, Santi, és que serà complicadíssim. Evidentment que ho serà. No estem dient que serà fàcil. No estem dient que Madrid dirà de seguida, que bien, serà sangre, sudor i làgrimes. Però intentem-ho almenys. Creiem-nos que ho podem aconseguir, perquè torno a insistir, el que entra al Parlament de Catalunya depèn de nosaltres. Com ho fem? No ho sé. Hola, em dic Hermana Gincamats. Mira, això de l'arma aquesta que ens has ensenyat, o aquesta força que podríem tindre, hi veig uns núvols i te'ls exposaré. I és que jo crec que l'economia espanyola és too big to fail, que diuen que és massa gran per deixar-la caure. I a Europa, si ens poséssim tontos o les coses anessin de mal en borràs, no crec que es decantessin per nosaltres, es decantarien per l'estat espanyol, perquè el deute gros el tenen ells. Vull dir que hi veig aquí, no ho veig tan clar. Veig que podria ser molt complicat que aquesta arma disparés bé i funcionés bé. No dic que no pugui ser, però li veig bastants dubtes. Gràcies. I són dubtes totalment raonables. Torno a insistir en que... Però mira, aquí el que es tracta, com he comentat abans, és que tots aquests que ara es posarien a favor d'Espanya, i això que és too big to fail, bueno, el que es tracta és que tots aquests que ara es posarien a favor d'Espanya es faci una tasca diplomàtica molt discreta anteriorment, els deures s'han de fer anteriorment, una miqueta per dir així de clar, si ens apoyes a nosaltres ens comprometem a pagar-te el que et deu Espanya. Evidentment, no podríem pagar-ho tot, un 20%. Jo n'estic bastant segur que alguns, el Regne Unit deu diners, hi ha altres països de la Unió Europea que han prestat diners a Espanya. Parlar amb cadascun d'aquests i dir, escolta, a canvi de que em reconeguis, jo pacto amb tu que els diners que et deu Espanya te'ls pago jo. Banc Central Europeu, clar, em sembla que Espanya li deu al Banc Central Europeu, no sé si li deu 1 bilió d'euros, però és que el Banc Central Europeu ja fa un temps, em sembla que ja va deixar molt clar que no deixaria més diners a Espanya, i això va sortir a la premsa, o que frenaria... Evidentment que hi ha núvols, evidentment, no és una ciència exacta això, però és una arma que tenim. Si de seguida diem això serà complicadíssim i segur que diran que no, bueno, els deures s'han de fer anteriorment. Jo el que faria si fos el conseller d'Economia de la Generalitat és tantejar, anar a parlar amb aquest, amb aquell, anar a parlar amb certes persones i segons el que veiéssim, tirar-ho endavant o no. Però no ho descartis. Volia donar un toc d'optimisme. Aquesta feina d'anar a veure en els acreedors i què estarien disposats a fer en cas que a Catalunya, això es va fer ja fa com uns 12-14 anys. El govern del moment va fer aquesta feina i va ser bastant reeixida l'acceptació, que passa que evidentment no es van mullar.
No es van mullar en el sentit de que ells no reconeixerien ara, en aquell moment, vull dir, res de res. Però si les condicions eren aquestes, el pacte de que el deute tingués un volum suficient, el de Catalunya, que acceptaria aquest deute i de més, van dir, si ho feu així, ja podeu tirar endavant. Esclar. Estic parlant de gairebé 14 anys enrere. Sí. Després del 10, que va haver-hi tota la moguda de la Constitució i de més. I l'altra cosa, en fi, vull dir que no és tant... O sigui, a veure, de vegades tenim la intuïció, o ens sembla, que Espanya és tan poderosa que si nosaltres anem a pactar amb algú alguna cosa, ells això l'endemà ho escombren i desapareixerà. No és veritat. No és veritat. Espanya és molt més... A veure, no està en defensa, perdona que t'interrompi, No. Però és que això ho insisteixo 1000 vegades. Serem uns insensats si menystenim Espanya, perquè no deixa de ser un estat amb els poders d'un estat. Però Espanya és molt més dèbil del que ens pensem. La seva principal força és el discurs de la por, el relat de la por. I amb això que dius, explicaré una anècdota, perquè a mi em va fer molta gràcia. Jo, quan vivia a Nova York, sortia amb una noia jueva, vaig estar 3 anys amb ella, i va ser un privilegi perquè vaig conviure amb una família jueva i vaig poder conèixer, va ser un enriquiment intel·lectual al·lucinant. Ella treballava en un banc jueu, que no diré el nom, que és el banc que finança les coses que no s'han de saber. I això m'ho va dir un dia que s'havia pres 3 copes de més. Per això va... O sigui, per finançar el que es pot saber, ja hi ha el banc de Tel Aviv. I aquest banc està a la 5ª avinguda i el veus per fora, és un edifici de 3 pisos que sembla més aviat un magatzem de vetes i fils que un banc. I resulta que allà dintre les coses que passen, no vaig voler saber. El president Mas i el conseller Mascolell van anar a Nova York a parlar amb Merrill Lynch, amb Morgan Stanley, amb diversos. I els van enganxar amb una foto a La Vanguardia i em vaig dir, mare meva, poder és casualitat, poder els han enganxat per casualitat que passaven per aquí, però jo aquest edifici el conec. Era l'entrada del banc on treballava la meva parella. I al cap d'una setmana, una notícia petiteta a La Vanguardia. Jo tinc bona memòria. Israel abre su primer consulado en Barcelona. L'ambaixada a Madrid ja la tenia. Abre un consulado en Barcelona. Tens tota la raó en què hi ha núvols i que això no és una ciència exacta. Evidentment. Però els diners són els diners, els interessos són els interessos. Es tracta de... Ei, fins ara això de Catalunya no... Però escolta, si Catalunya fa un bon pacte amb mi i surto guanyant, perquè d'Espanya no cobraré mai. I en el fons, acceptant això, entre cometes, salves Espanya de la bancarrota, perquè li treus pes de deute del damunt, guanya tothom, i Espanya només s'hauria de tragar una miqueta d'orgull. Però si té un banc central europeu que diu o acceptes això, tindrem problemes, ja ho veuríem. I l'altra cosa que m'he deixat... Disculpa, és que t'he interromput jo. No passa res. Conferenciant ets tu, està claríssim. La reforma de la Constitució que va fer passar el deute per davant de qualsevol altra qüestió dintre d'Espanya, la van voler, va ser, ara farà anys, va ser per Setmana Santa i amb nocturnitat i alevosia. Nocturnitat sobretot. I alevosia perquè anava com anava. Però a més, ho van voler disfressar, perquè lògicament se sabria, van voler-ho disfressar perquè la corona espanyola pogués passar a mans de dones. La llei sàlica la van modificar, que per això, ara entendreu coses que per això Felip VI és rei. Ja. Perquè si no, això que van fer aquest canvi li tocava a la germana gran. Home, doncs escolta, encara que s'hem tingut sort.
o no, vés a saber, no sé si haguera fet el mateix discurs que va fer el nostre, entre cometes, amic Felip VI del 3 d'octubre. No sé si ho haguera fet. Tens tota la raó. Algú vaig llegir d'això que, com passa molt en política, van ficar 3 o 4 coses i una d'elles perquè distragués l'atenció del que era realment important. Exactament, perquè això del deute, perdoneu l'expressió perquè sembla que sigui un insult, el vulgo d'Espanya, Sí. el que més gràcia o més interès va tenir en el moment que va sortir va ser això de la llei sàlica. Clar, I home, les dones, imagina, el moviment feminista es va posar més content aplaudint amb les orelles. Y encima tenemos una princesita que será muy mona, será la reina del cuento, y mentrestant, flaca, deuda exterior. Ja te l'han col·locat. Ja te l'han colat. En principi, doncs, vull dir, torno a la primera part, que era la més important. O sigui, aquests passos es van fer en un moment determinat, que també eren polítics i que s'ha degradat la seva forma de governar, les coses que van fer, les retallades qui les ha fet, etc. Tot això ha sigut precisament perquè es van moure. I van anar cara a ells. Has dit en un moment determinat que si Espanya i aquí a Catalunya, qualsevol, volen destruir una persona pública, la destrueixen. Sí, si voleu algun dia parlarem. Tothom n'ha sentit parlar de Pegasus? Però molt poca gent sap el que és Candiru. Candiru és un programa, i tot això ho he parlat amb el Gonzalo Boye dintre del meu propi cotxe. Candiru és un programa també desenvolupat per una empresa d'Israel que no només t'espia, et fica dintre el mòbil arxius manipulats. Ara a mi em volen destruir, em fiquen a dintre el mòbil i tot això per internet, una foto meva manipulada en Photoshop amb nenes despullades, nenes de 5 anys despullades, em denuncien, jutge patriòtic, que dona veracitat a tot això, i jo me'n vaig a Extremera 20 anys. I aquest programa, Espanya, el Reino d'Espanya, el té. Per això dic la pistola. I tu em confirmes que, pel que tu em dius, el Reino d'Espanya, l'estat espanyol, perdó, es va assabentar d'això de «ostres, que los catalanes van por ahí», li va agafar por. Li va agafar por, perquè sap que és el seu punt dèbil. Ara haurien de fer el mateix, però amb la pistola. No amb bona fe de «vamos a negociar». No. El tiempo de negociar se acabó. Ahora vamos a ejecutar. ¿Més preguntes? Sí. Hombre. Hola Santi. ¿Qué tal? ¿Cómo estem? Todo bien, gracias. Yo quería preguntarte, si, a ver si coincidim. Sí. La meva por no és Espanya, perquè jo crec que tota la normativa internacional ens favoreix. Home, una miqueta de por sí que l'hem de tenir, Bueno, però no, la meva por realment són els botiflers. Sí, i tant. Hi ha molt més botiflers a Catalunya que el que pensem. Sí. Catalunya va tenir moltes oportunitats en els darrers 300 anys d'obtenir independència. I va tenir bons diplomàtics, per exemple, els que van signar el pacte de Gènova, oportunament. Però després, no sé per què, van fallar amb la Convenció de Viena, per exemple, que no van enviar cap diplomàtic quan Fernando VII estava absolutament desprestigiat i vam tenir l'oportunitat en el repartiment d'Europa després de Napoleó d'aconseguir novament la Catalunya Nord i la independència, amb el recolzament d'Europa. Doncs sempre vam tenir el problema dels comerciantes i industrials de Catalunya i ara la gent d'Upper Diagonal. I tenim un molt bon exemple que és Esquerra Republicana. Jo no sé si Esquerra Republicana són d'Upper Diagonal, però són uns botiflers de llibre.
Doncs, no sé si tu coincideixis amb la meva opinió, però jo crec que jo el que no sé, per a mi hi ha un forat entre el treball que estem fent els moviments cívics, Indiàgora i altres, i arribar a la declaració de la DUI. Perquè jo crec que els 68 o 70, 74 diputats els podem aconseguir, com ja ho vam fer abans. Però el problema, per a mi, és que tots pugem en la mateixa direcció. Mira, com convences amb un botifler, sobretot un botifler en poder, oferint-li la xutxa adequada? Us explicaré una anècdota, i ara parlo de la meva vida privada. Jo soc de la Prediagonal, els conec molt bé. El meu pare era soci del Cercle del Liceu, el meu germà és soci del Cercle del Liceu, jo soc membre d'una associació i he anat a moltes festes al Círculo Ecuestre, on el Cercle del Liceu encara es pot parlar en català. El Círculo Ecuestre, oblida-te'n. Tinc gravada una cosa. Per això deia allò de la xutxa. Hombre, Santiago, perquè clar, jo no sóc soci, ni del cercle ni d'enlloc, jo sóc l'ovella negra de la família. Hombre, Santiago, pero esto de... Sí, te leo en Facebook, te leo en... Oye, lo que dices es convincente, pero lo de España... ¿Tú cómo lo harías? Perdona, és que eren 3 o 4 que m'estaven escoltant i les orelles se'ls van posar així de seguida. ¿Qué haría yo si fuera presidente de la Generalitat? De una Cataluña independiente. A ver, ¿cómo nos convences? La chuche. En Cataluña hay mucho que hacer, porque Madrid lleva décadas no invirtiendo ni un céntimo en obra pública. Se cae todo a pedazos. Habrá que reconstruirlo, ¿no? Bueno, reconstruirlo no, habrá que construirlo desde cero. Yo, si fuera presidente de la Generalitat, pues convocaría un concurso en el cual, pues claro, las empresas que quieran, las constructoras que quieran aplicar a primero de todo, han de ser competentes, solo faltaría, han de ser buenas. Segundo, lo han de hacer en el precio ajustado. Y tercero, han de ser catalanas, porque sería Cataluña. O sea, en pocas palabras, la empresa que optara a este concurso, catalana, no tendría que competir ni con Fomento, ni con ACS, ni con Dragados, ni con Tu empresa es catalana, ¿no? Sí, con constructora catalana. Pues no tendrías que competir con ninguno de estos. T'asseguro que a 3 d'ells, jo als Estats Units vaig fer un curs de llenguatge corporal, que em va anar molt bé, per veure una miqueta. No soc un expert. N'hi va haver 3 d'ells. Sabeu els gossos, quan els veus en xulet, que posen les orelles tieses? 3 d'ells van posar les orelles tieses. Aquests, que ara són tan espanyols, els hi ofereixes la xutxa adequada i els tens ja. O sigui, tots aquests a la Prediagonal, per mi, són els més fàcils de convèncer, perquè els conec. A veure, evidentment que n'hi ha que són més fatxes que i amb aquests no els convenceràs ni que els hi regalis un Mercedes d'or. Però no et pensis que són majoria, n'hi ha. Els altres els convences amb la xutxa adequada. I n'estic segur al 100%. No sé si has respost la teva pregunta. Hi ha un apartat que també s'ha de tenir en compte, que és com és la gent, com som. Hi ha gent que es belluga per la imatge. I tu li ofereixes amb un d'aquests que has parlat. És que tu seràs el cap d'estat d'un estat que parlarà de tu a tu amb tots els estats del món. La xutxa. No, però com que no ha quedat, això no ha sortit, però hi ha gent que pel poder, no ja pels diners, que també, evidentment, però pel poder seria capaç de fer, bueno... De vendre sa mare, si fa falta, sí. Només també donar aquesta... No, doncs, és una manera, t'agraeixo la intervenció, però una miqueta com de reforçar el que he dit. Escolta, doncs a la persona que li ofereixes l'incentiu adequat i no tots canviarien d'opinió, però una part important segur que sí.
Moltes gràcies. Estaves pensant en algun concret quan parlaves de... Sí. No, moltes gràcies per la xerrada, molt interessant. Jo dues coses. Quan has parlat del 20%, jo dic, per què el 20%? Perquè sempre hi ha el 16% població, 20% de producció. Anem al 16%. Ja arribarem al 20% si cal. No podem començar, vull dir... Mira, donant... Exacte. Amb una pistola... No sembles català? No. He dit un 20% per donar una xifra, però amb una pistola a la mà pots negociar moltes coses. I justament, i l'altra era la pistola, que és la mateixa que hem parlat dels... Ara, el ChatGPT he preguntat quins són els creadors i m'ha donat una mica de llista dels Estats Units, Japó, Noruega, França, Regne Unit el més important, Irlanda també. Veus? Que parlen d'un 40... El Banc Central és un 20-30%. La resta és un 40-50 de propis i un 40 o així d'estrangers. Doncs aquesta pistola, vull dir, quan has dit no, per la independència l'hem de fer servir, però per les pensions, per què et dones? No, vull dir, en el moment que fas servir la pistola dius no, i les pensions aniran aquí, vull dir, les hauràs de pagar. M'explico? No. Tu has dit, utilitzem la força de la pistola perquè ens acceptin la nostra DUI o l'amenaça de la DUI que negociem una independència, però si va a males ens poden tallar les pensions. El mateix, no ens poden anar males si fem servir això. El problema més gran és, com diu el Quildo, és realment què els interessarà. Diu, cobrar un 20% o no cobrar res. Clar, jo crec, perquè tampoc és que tinguin unes economies molt bullants. Jo crec que, clar, tot això és especular, però jo que he treballat en finances i que, economia és, diguem-ne, la meva àrea d'experiència, a veure, entre cobrar un 20% i no cobrar res, i a canvi l'únic que has de fer és reconèixer en un país petit que saps que no serà un país conflictiu i a canvi, Espanya, que és el teu creditor que li has deixat els diners, doncs s'alleugereix de deute i potser, només potser, pot tornar alguna més de quartos. Jo crec que és una oferta en la que guanya tothom excepte l'ego hispano. L'ego hispano és l'únic que queda fotut de debò, però no, i a base d'ego no es va enlloc. Bueno, sí, te'n vas a passeig. Bueno, no, ells porten molts anys anant així. A costa d'altres, però... Sí. Llavors, després de tot aquest desplegament d'arguments, dius, quin és el pas? O sigui, tots nosaltres que estem aquí, què és el que volem, què podem fer? Què és... No, el Parlament és una eina. Sí. És l'eina. Jo entenc. Torno a repetir, aquestes eines només es poden executar des del faristol d'un Parlament reconegut com el de Catalunya. S'ha d'entrar al Parlament i amb majoria absoluta o amb una coalició. A Lituània i a altres llocs era una coalició, però tenien tan clar que s'havien d'associar. Per això he dit que l'únic per lo que jo no tinc resposta és com accedim al Parlament. Podem crear un partit nou polític, però aleshores disgreguem encara més creem una agrupació de lectors, però clar, per tota Catalunya seria molt complicat de... No ho sé, o escolta... És l'únic per lo que no tinc resposta. De fet, vull dir, aquí a Argentona està governant una agrupació de lectors. Sí, ho sé, sí. Però ja et dic, amic, és l'únic per lo que no tinc resposta. Però llavors, home, una resposta seria
escapçar segons quins líders que... Collons! Ell vol dir que en vez d'una pistola ens hi ha una metralladora. No. Ja ens entenem. Ja ens entenem. I ganes no me'n faltarien, d'escapçar algú, però bueno. Escolta, Santi, l'altre dia a Vilassar vaig dir que això de la DUI Sí. i que en el Parlament, en Puigdemont, va estar 8 segons, però si hagués tirat endavant ja estava això. Sí. Val. Llavors tu vas nomenar un personatge que no vaig... Donald Tusk. Qui el havia enredat? Donald Tusk. Mireu, jo... Aquí a casa nostra, tothom en sap molt de futbol. Tothom és entrenador de futbol i en sap més que el Guardiola i l'Àlex Ferguson junts. Jo, de certes coses, com que no en sé de la missa un 3%, o ni un 1%, m'estimo més... A mi em sap greu. Aquí hi ha molta gent que han endiosat el president Puigdemont i altres que el tracten de traïdor miserable que ens va deixar tirats. A veure, jo no hi era allà. Jo no sé tots els detalls, no sé el que va passar, no sé amb qui va parlar ni amb qui va deixar de parlar. No ho sé. Però sí que tinc clara una cosa, sí que hi ha una cosa que sí que sé de cert. Va rebre una trucada del Donald Tusk, perquè després el Donald Tusk això públicament ho va admetre. Qui era en Donald Tusk? Això sé molt bé perquè la meva parella és alemanya però nascuda a Polònia. Donald Tusk era el president del Consell Europeu en aquell moment, poder l'home més important de Brussel·les. I jo, això us ho comento, cada vegada que parlo amb el Gonzalo Boye, escolta, el referèndum de l'1 d'octubre val o no val? Por lo que a mí respecta, Santiago, ell em diu Santiago, los catalanes ya habéis votado, jijijiji. I he deixat de preguntar-li ja perquè n'estic tip del jijijiji. És un cunyero. No, senzillament no. Com a bon advocat, doncs ell... Parlant també amb el president del Consell de la República, el Jordi Domingo. Jordi, recony, val o no val? Santi, jo sóc advocat. Es van seguir tots els cànones. Punt. Que Espanya digui que és il·legal, es van seguir tots els cànones. Es va fer des del Parlament de Catalunya, pam. I se'n va encendre aleshores una llumeta. Hipòtesis, no certesa, hipòtesis. Si el referèndum de l'1 d'octubre era tan il·legal, per què el tio més important de la Unió Europea va trucar personalment al Puigdemont, al president Puigdemont, per demanar-li que no executés allò i es va oferir a mediar amb l'Estat espanyol, el propi Donald Tusk. Si no valia, si no era legal, si era un botifarrèndum, escolta, tu aprova el que vulguis, que com que és il·legal, mitja Europa se n'enriurà de tu. Però el va contactar especialment per demanar-li que no el tirés endavant. I jo m'oloro el del educated guess, que hem parlat abans, m'oloro que el referèndum de l'1 d'octubre sí que és legal i vinculant. Què va passar? I no vinc aquí a endiosar ni a demonitzar ningú. Crec que el president Puigdemont ni és un àngel ni és un dimoni. Va ser un home atrapat en una situació tremenda, es va trobar que el que creia que ajudar el va deixar tirat. Ja sabem tots a què em refereixo. Clar, el Donald Tusk és un home, ara és primer ministre de Polònia, amb rigor, molt respectat. I es va guanyar aquest respecte. Era un polític que dona la seva paraula i ho complia, cosa molt estranya. Clar, jo sóc el president Puigdemont, estic amb tot aquest bollo, la persona que em tenia que ajudar m'ha deixat penjat. Em truca aquesta persona amb fama de seriosa i rigorosa i que compleix la seva paraula, em diu, escolta, no ho tiris endavant, sisplau, no ho tiris endavant. I jo m'ofereixo a intermediar entre tu i el Rajoy. Jo, si fos el president Puigdemont, què hagués fet? Si m'ho diu un altre, dic, vale, ostres, però és que m'ho diu aquest. No ho sabem. I jo, per això que no m'agrada jutjar ni sentar càtedra de coses que no ho sé. Hi ha una cosa per això que sí que em va caure l'ànima als peus. Al cap de poc, a Oviedo,
el Borbó fa una gran festa per donar los premios de la Concòrdia. Jo tinc bona memòria, veig que vosaltres també. Jean-Claude Juncker. A veure, aquest era molt fàcil que estigués al costat d'Espanya perquè és un reconegut borratxo, el que compres amb una ampolla de Soberano. I si no hi ha Soberano, li dones Colònia i li dona igual. Antonio Tajani, un reconegut feixista, el que compra és d'immediat amb una estampeta signada del general Franco. I si li dius que la signatura és real, encara s'ho creuria i tot. I enmig de tot vaig veure Donald Tusk. Jo quan el vaig veure allà vaig dir, els altres ho puc entendre, però tu... I jo m'imagino que el president Puigdemont, quan va veure això, va dir, ostres... Torno a repetir, amics, ni defenso el president Puigdemont, ni el deixo de defensar, ni... Senzillament jo no estava allà. No sé el que va passar. L'únic que sé és que el Donald Tusk el va trucar, i si el va trucar és que tenia més por en aquest referèndum del que ens pensem. A partir d'aquí que cadascú tregui les seves conclusions. L'únic que us dic és que aplicant ara això, allò que diem d'aprendre les lliçons, aplicant ara això no cal fer un referèndum. No cal. I si fem les coses prou bé, serà Espanya qui ens suplicaria de fer un referèndum. Perquè seria l'única manera de poder-lo corrompre. Bé, hi ha algú, alguna cosa, algun dubte? Només un altre aclariment. Va, aclarim, va. Bueno, és important tenir les coses clares. Un altre aclariment és Espanya, o l'estat espanyol, es va inventar una cosa perquè va buidar la caixa de la Seguretat Social, i és que els diners que aquest mes els empresaris paguen a la Seguretat Social són els que serveixen per pagar les pensions d'aquest mes. Aleshores, si l'estat espanyol, allò de la pistola, els digués jo no pago més pensions, cap problema. Si han fet la independència, han fet aquest pas, tots els empresaris d'aquí diuen, escolta, en vez d'aquell compte, ho has d'enviar en aquest altre compte. I el mes següent cobraran igual que ara, del que s'ha pagat aquell mes. Del deute que hi hauria de les pensions anteriors amb l'estat espanyol, això acabaria, lògicament, amb una negociació, amb una mesa, amb tots els interlocutors pertinents, etc. Però això és un detall que passa molt per alt i per això he volgut també fer aquest aclariment. Com que es paga amb el que es cobra en el moment, no va amb una caixa i d'aquella caixa llavors es treuen i es paguen. No, no. Van directament a les pensions aquell mes. Fixa't si ho sé, que les vostres pensions les pago jo. I tant. La meva pensió, veig el que puja i mare de Déu, senyor. Mira, això és molt important. Primer de tot, quan dic de fer els deures, així com fins ara alguns deures es van fer el 2017, alguns deures es van fer i uns altres no del tot, ara res de lliris a la mà, un pla B per tot. Si no cal executar-lo, millor que millor, però un pla B per tot i sobretot per coses tan sensibles com la que dius. Perquè jo torno a insistir, parlant amb gent, pactar amb Espanya, li volem el cap, no sé què. Jo dic, a veure. Si depengués del meu fetge i la meva testosterona, t'asseguro que jo seria el primer a menjar a Espanya a fer punyetes. Però hem de pensar en la següent generació. Hem de pensar en la Catalunya que volem. Això és essencial. I això només es podrà aconseguir amb una transició de sobirania ordenada. Això és essencial. I la meva testosterona i el meu fetge, doncs me l'empasso. Exacte. A mi quan em diuen als carrers, no sé què, tornant amb el lliri a la mà, ni un paper a terra, jo sempre dic, pues sí. Hòstia, el Gandhi. Si hi ha violència als carrers, ens convertim, en lloc de ser un moviment d'alliberació nacional, ens convertim en un problema d'ordre públic. I aquí Espanya sempre tindrà les de guanyar. Al carrer,
L'opinió pública ens ha de veure un altre cop en manifestacions bestials com les que van fer i la violència de debò als despatxos. Totalment d'acord amb tu, i me n'alegro que ho hagis dit. Els emissaris que Catalunya envia a negociar amb Madrid han de ser, jo no diria potser sí, uns psicòpates. Potser sí, uns psicòpates que diguin el que sempre jo insisteixo, bueno, coño, vamos a negociar. No. Tuvisteis tiempo para negociar ya. Hicisteis lo que hicisteis. Jo això, la reacció que ha tingut Espanya envers. A mi em fa gràcia quan em diuen, coño, es que el Estado tiene todo el derecho a defenderse. Tú te defiendes de una agresión. Cataluña no agredió a España. Lo único que quiso hacer es un referéndum y largarse. Eso no es agredir a España. Ah, hombre, pues vist així, totalment d'acord amb tu. Al carrer, pacifisme, perquè, tornem a repetir, l'exèrcit espanyol, segons les lleis de la Unió Europea, tindria dret a intervindre en cas de rebel·lió armada. I ens escalfaran els cascos perquè hi caiem. Ja ho vau veure en aquella manifestació a la Conselleria d'Economia, com els guàrdies civils havien deixat el cotxe obert amb armes a dintre. Menys mal que vam tenir seny. Només falta que algú perdi l'oremus, pam, ja està. Al carrer pacifisme, i com tu dius, i com jo, i com qualsevol, els despatxos màxima violència. Violència no, amenaça de violència. Perquè si el que vagi a negociar abaixa una mica la vista, ja ha perdut. Esteu tots contents? Bueno, el dia 17 del mes que ve vindrà el Jordi Domingo, que ja l'hem anomenat. I ara demano un aplaudiment per mi, perquè he portat aquest senyor tan bo. Jo, amics, acabo un altre cop insistint, veneu fum. Quan aquest vídeo a YouTube es faci públic, mireu tots els articles. I dona la casualitat que l'article més crític de tots, el de la Convenció de Viena, està traduït al castellà. Mireu i us començareu amb els vostres ulls. No serà fàcil, serà molt complicat. Jo hi ha un llibre que me l'he deixat al cotxe, que el porto sempre. A mi quan em pregunten quin és el vostre, Indiàgora, quin és el vostre manual de... Jo dic, mira, manual no n'hi ha perquè, escolta, us agrada l'òpera a vosaltres? A qui li agrada l'òpera? Sí. Em sembla que és Il Trovatore, la donna immobile qual piuma al vento. És Il Trovatore? No. No, és del Verdi segur. Bueno, el cas és que tots coneixem la donna immobile. Doncs a mi quan em pregunten què passarà demà, jo dic, escolta, la política immobile qual piuma al vento. Jo què sé què passarà demà. Demà poden canviar les circumstàncies per complet. El que dic avui que és cert, d'aquí un any poder no ho és, no ho sé. Tinc un llibre que me'l he llegit de memòria, que és el full de ruta, o almenys l'estratègia que jo segueixo. Me'l va regalar el meu catedràtic de macroeconomia als Estats Units. I em va dir, Santi, de tots els meus alumnes, tu ets poder el que més sabrà aprofitar aquest llibre. Mai m'hagués imaginat que aquest llibre em serviria per ajudar a portar el meu granet de sorra amb la independència de Catalunya. Aquest llibre és L'art de la guerra del Sun Tzu, en anglès. I llegir-lo en anglès és dens, És un tractat militar, però brillant. I si treus el que és la cosa bèl·lica i ho apliques a política o a negocis, és una obra mestra de l'estratègia. I la independència de Catalunya està escrita en aquell llibre. I les dues debilitats més grans d'Espanya són les que us acabo de dir. No serà fàcil, serà feixuc. Espanya ens amenaçarà amb una sèrie de coses, que aquí tinc un company d'Indiàgora, el Joan, mira que tu i jo sabem amb què ens amenaçaran. I fins i tot ens acolloniran a tu i a mi. Es tracta de mantenir el terreny, hold the ground. Al final, amics meus, ens hem de creure. Molta gent aquí fora es creuen massa el discurs de Madrid. I per això perdem sempre. És que he llegit a tal lloc, quin diari és? Diari tal, qui paga la tinta?
qui paga el paper? Hem de canviar el xip, ens hem d'empoderar. I totes aquestes ponències són per ajudar a empoderar-nos, a que ens ho tornem a creure, però sent seriosos. Jo demano un aplaudiment també per l'autor del vídeo. El penjaràs a l'Agenda Cultural.